Aquesta és la història de la lluita de les forces del bé i del mal a les terres de Son Fubo. Ens trobem en el segle XVIII i l'amo acaba de perdre la seva dona. Tot decidit, i perquè Son Fubo necessita urgentment un hereu, l'amo torna de terres valencianes amb una pagesa llauradora d'alt standing, amb la intenció de casar-se amb ella. Però no és or tot el que llull. Mira, tot això és molt nou per a mi, eh? Jo no sé si als teus jornals els agradaré, perquè... No passis cap pena, són bona gent, te cauran molt bé. Estàs segur? Sí, no són gent com el teu poble, no. Tu ets la senyora d'aquestes terres, ara. Ah, vale. Estan obligats a fer cas. Jo mane. Tu manes. Vale, vale. Tu manes. Bueno, que ho entenguen, eh? Ho entendran, vale. Ho entendran. Bon dia! Bon dia! La Niní, que et se m'estrossa d'aquí, que mos ho fa tot. Aquí hi ha el jove aquest, que és en Magí, que és el que moscava. Eh? Servidor. Aquí, molt bé, la senyora molt bé. Servidor d'Ursa. Ah? Molt bé. Que ve directament de la Mancomunitat Valenciana. Ah. Estic contenta. I aquí tenim un altre jove, aquest és en Magí. Magí no, que noms tu? Bernat. Bernat, és el. Aquest és en Bernat, el van recollir nosaltres quan era orfe, que el van trobar per aquí, i l'han fet llenyataire. Molt bé. Aquí hi ha la meva senyora. Contenta, bé, estic contenta. Eh? Té un accent un poc estrany, però se fa entendre. Però jo crec que m'entendreu. Si no, perla del Túria, qualsevol cosa que tinguis, ho demanes a ells. Molt bé. Eh? Aquí, la Vicenta, Vicenta Ballester. Servidor. Qualsevol cosa... Em treus un nini? Sí, sí. Senyora, la primera feina d'avui és anar a cuir figues amb aquesta eina. Crec que no. Avui la que se té que guanyar el jornal eres tu. Escolta, mira, agarra això d'ahir. Aquella d'ahir, agarra-la, per favor. Ah. Eh? No puc. Per allà dalt encara hi ha, n'hi hauria que recollir-les totes. Molt bé, mira. Molt bé. Molt bé. Fas bé, fas bé. Escolta'm, agarra això d'ahir. Això d'ahir dalt. Què tens, bonica? Eh? Escolteu, xiquets! Ei! Sabeu on estan les ferramentes de llaurar? Che, mireu, és que no trobo les ferramentes de llaurar. Sabeu on estan? Un rincó d'allí, no... Pa, després pot... Sí, carinyo, són allà dins la caseta. Segur? Sí. Vagi, vagi, vagi. És que no les he vist antes, eh? I torna a mirar, eh? Vinga, guapos, gràcies, eh? Adiós, ja. Jo trob que aquesta jove fa satanisme. Jo no sé si m'he equivocat, Magí, jo no sé si he agafat la dona que no tocava. Mira, saps què? Tenc una idea. Cridarem a Sor Fubo, a la meva ex-confessora. Que ets la que et donava que t'aquessis? Sí, a la meva ex-confessora. Bé, si no veus que fa res raro, de moment, jo me penso que això no passarà d'aquí. Bueno, l'avisam per si cas, va, que vengui a veure a fer una ovalla i això. Si veus que gira l'ull, m'avises, eh? Exacte, bueno, si de cas el que podem fer és anar-me invocant-la perquè vengui, eh? Trobes? Va, la invocarem, va. Sí, vens a invocar? Aquí, anem. A la mort és una palabra. Anais no la vull dir, no m'hi sap mai. Que la lògica està longe. Anem, mullar, rodrina, no hi ha hora a penyar. Jo m'ho feia a mi la cua, passaré a la passarà bon. Mullar, bon, no, missa. Mullar, rodrina, ajo. Jo no hi ha res. Nasir.
Enriqueta Marquès, Sor Fubu, catequista, monja, broker immobiliària i exorcista. És una dona contemporània i molt avançada en el seu temps. Encara que sigui religiosa, ella té sa clau per fer enfora els mals esperits. Ai! L'amo! Magí! L'amo, hi ha un greu problema, m'apens. Què hi ha de nou? M'apens de que sa dona de vos està com a posseïda. Na Vicenta? Na Vicenteta, sí. No pot ser. No pot ser, això. Sí. No és possible. Jo me sembla que no és normal. Tu que has vist raro. Tenim cridant a Sor Fubu ja. Que has vist raro. Sí, molt, molt raro. Molt raro. Sor jo era sa veu que li veia com estranya, però jo no he vist raro. A més, jo... és una lota que jo la vaig triar entre 50.000 valencianes. Bueno, però no pot ser tal vegada sigui un esperit que hagi vingut de l'exterior que l'hagi... Què trobes? L'hagi tacada. Trobes que cridam a sa monja aquesta? Sor Fubu, sa solució. Bueno. Plantejaran com si fos una classe de catequesi. Demà reuniré tothom, que per cert, no sé si vindrà tothom, però bueno, reuniré tothom per donar una classe de catequisme i si trobam el dimoni en aquell moment, vam, què podrà fer? L'amo, l'amo, que és morta. Nini, què s'ha de fer la deessa en aquestes hores? Putes, un altre enterro. I ara com ho farem? Vinga, que fa-la. No endullim a la sola llit, que farem quatre trossos. Farem, ho farem per la sopa. Putes, un altre que hem d'escorxar. Això aquí és, la cremarona, fa. Era una llàstima, era l'única que me feia cas. Com votàvem en això? On anem? Anem a fer una classe de catecisme perquè si gent no és molt catòlica. De què? De catequesi, de catecisme. Això ja ho he fet jo en el meu poble, allí en el capellà de la parròquia, home. Aquí cada diumenge resam i te vull introduir els costums d'aquí. Bueno... Si no vols, la setmana que ve, si no vols, ja no ho facis, però la primera... Jo provaré, però jo no... Jo no estic segura, perquè és que ja em sembla una mica... Ah. Hola, com va? Ep, ep. Com escorxant la nini, ja? Sí, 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 ja... Una llàstima. I la bueno, xiqueta esta? No ho sé, la van trobar morta, estàs aquí, no ho sé, com que fi de puta la va matar. Com que morta? No ho sé, sí. Van tindre més menjar per l'hivern, facis pena. Ara esperam, una jove que ve de per Santa Clara i mos donarà sa catequesi. Seis, una seis, altra. Seis, que ella mos farà sa missa. Seis. Ah, mira, ara la veig, que ve. Ara ve cap aquí, eh? Bueno, ja. Madre. Bon dia, germanes. Bon dia, deixables de Déu. Bon dia. Bon dia, sort. Cris vos benesqui. Gràcies. Jo gràcies. Què te passa, Vincenta? Què passa? Què passa? Que tens aversió a la creu de Crist? Que et passa nerviós? Estimada, que tens? Que tens? Que tens? Que tens? Que tens? No! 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 Si diria que fos la paella. Ui! Ai, com a... Aquesta jove ve d'un poble de València que és com una joia, mira-te-la, és com una joia ella, és hermosa. Aquesta és la història de la lluita de les forces del bé i del mal. Escolta, m'agarra això d'ahí, agarra-la. M'has sentit? Escolta. Montse! Has
sortir. Ram, no. Bueno, tio, si no es veurà, cony. És que m'ha fa pana, és que em sospira. Que sóc d'aquí, eh. Glop i no hi pensis, va. Glop, ràpid. No, escolta. Glop, vinga, vau, vau. Vau, vinga. Perfecte. L'amo torna de terres valencianes amb una pagesa d'alt standing. Amb sa... com és que...